D'acomiadar-nos, un plaer. La veritat és que, bueno, tenim també alumnes de sisè, no?, de la Malvarrosa per ahir, també. I, bueno, aquesta cançó és molt especial per a nosaltres i també ens han dit, bueno, que teniu molt bona veu i que volíeu cantar amb nosaltres. Com està això? Se la sabeu o no? Teniu la xulleta ahí, molt bé, molt bé. Bueno, mentre reparteixen els professors, vaig jo introduint la cançó una mica. Bueno, aquesta cançó és molt especial per a nosaltres. És la cançó en la qual solem acabar els nostres directes i és la cançó que la vam escriure en l'anterior treball, estava en essència, i és la cançó que pretenia ser un homenatge al gran mestre de Burjassot, Vicent Andrés Estellés, perquè amb els seus versos i amb els seus poemes vàrem aprendre a conèixer el nostre País Valencià comarca a comarca, i per a nosaltres va ser un referent a l'hora de començar a escriure. Aprofitant que estem ací en l'Institut Isabel de Villena, volem dedicar aquesta cançó a tots els mestres i professors que des de fa quasi 30 anys han bregat i continuen bregant cada dia per l'educació pública de qualitat i en valencià, perquè els drets no ens els regalen, els drets s'aconsegueixen lluitant, i hi ha molts professors i professores que porten molts anys lluitant perquè tots els que estem així puguem estudiar en valencià. I això és un treball de formigueta diari que s'ha d'aplaudir molt, perquè si no fora per ells i per elles, pues nosaltres, grups com nosaltres, grups com Olimpas, grups com la Gossa Sorda, no, possiblement no cantarien en valencià. I nosaltres com a músics també tenim molt que agrair als mestres i professors. Aleshores, doncs això, respecteu-los i estimeu-los perquè gràcies a ells sereu millors persones el dia de demà. Aquesta cançó també va, i sobretot també per la gent que ha resistit així en el Cabanyal, que és un barri que ha patit moltíssim agressions des del govern local, de Rita Barberà i sus secuaces. Doncs, des d'ací, alçar el puny per tota la gent que ha resistit en el Cabanyal i que s'ha oposat a que les excavadores tombaren el barri. Per tota la gent que s'alça cada dia per fer un país valencià més lliure, viu i combatiu. Quan caminàvem, per camins d'arta sembrada avancem, enyorem un temps que no s'ha viscut encara, un passat de lluita accelerada, assaig una esperança que camina fermament i transforma en el present, un caravan que resisteix, un no té cap punt que se encara és, que diu que està molt de matinada, un volia el dia perquè de una pareja és. Sostenía una vela llatina, navegava contra el vent. En la memòria empresonada, espungi les corbelles sobre sendes de paper. Guarda taronger, davant les torres de Serrans, el nostre amor serà la clau que obri tots els pans. Els portals d'una València on sona la freqüència del cor de Benimaclet, Antereses i Bassets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull disset, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem sol i rebels, el sobreviure forma part de l'essència, a la meua terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem per carrer de València, quan tu i jo teníem sol i rebels, i amb problemes d'amor bastíem la resistència, fins un nou combat. Que visca València, que visca l'Horta i que visca el País Valencià! És difícil oblidar les façanes d'aquell temps, els amants que s'estimaven quan la por era el segell, el futur d'aquells infants que miraven als estels, il·lusions d'un gran present.
i jo som rebels de temps i la distància, alumnes de l'amor, amants de la insolència, poetes d'esta nit, pintors del nostre llit, les coses impossibles d'explicar d'aquesta ciència. Tu i jo som satèl·lits sense rumb en la galàxia, d'amors impossibles, som la paradoxa, som pretèrits imperfects de la nostra història, som aquell record inolvidable en la memòria. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i rebels, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una puja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i rebels, hi ha poemes d'amor bastient de resistència, fins un nou combat. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i rebels, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una puja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i rebels, hi ha poemes d'amor bastient de resistència, fins un nou combat. Gràcies! Gràcies.